I veu, sí que m'ho surt un altre paquet. Anem a fermar-lo. Ai, que se m'escapa. D'acord. Anem a veure si mos surten 10 més. 1, 2, 3, 4, 5. Els podem fermar aquests 5? No, perquè no n'hi ha 10, n'hi ha menys. I doncs ja tenim aquí el 25. D'acord? Com escrivim el número 25? És que no l'hem après a escriure encara. Molt fàcil. Recordeu les dues preguntes. Primera pregunta. Quants de paquets hi ha? 1 i 2. I doncs escrivim el número 2. Quants de pals han quedat sueltos, separats? 1, 2, 3, 4 i 5. Escrivim el número 5. D'acord? I així és, tots els números que vos dictarem després. Entesos? Si teniu qualque dubte o qualque cosa que no ho entes, per favor, que els papis m'escriguin o me feis un vídeo i m'expliqueu quins dubtes teniu. Què passa? Que potser hi ha nens que diuen és que jo no tinc tants de pals. No passa res. Podeu mesclar. Mireu, jo he mesclat pals diferents. Si no teniu pals, podeu utilitzar pinces. Si no, podeu utilitzar legos. Mireu, jo he fet torres amb els legos. La torre ha de tenir 10. És com si fos un paquet. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 i 10. Aquesta l'he fet massa alta. Veus? Si no tenim pals, no passa absolutament res. Ho fem igual amb legos. Fem torres de 10, que seran els paquets. I després, legos sueltos. Si hem de fer el número 12, com hem fet abans, tenim una torre de 10 i dos sueltos. Que no som, encara no hem arribat en el punt de dir 10 i 2, comptant fins a 12, no hi ha cap problema, agafant 12 peces de Lego. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 i 12. Aquestes mos han sobrat. Tenim 12. Anem a veure si podem fer una torre i fer un paquet. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Podem fer un paquet amb aquestes? No, perquè només n'hi ha dos. Com sabem escriure el número 12? Quantes torres mos han sortit? Que això és com si fos un paquet. Un. I descrivim un 1. Un 1. Quantes peces no mos queden separades? Dos. Escrivim un 2. És exactament igual. Si no, amb pinces podeu posar les pinces a un paper. Si no teniu suficients pinces, tires de cartolina. Teau moltes tires de cartolina i feis paquets de 10 tires de cartolina. Intentau cercar coses que tingueu a casa. D'acord? Sobretot coses que se puguin juntar i fer paquets de 10. Espero que vos hagi quedat clar, nins. Un besito molt fort. Adeu!